L'equip de govern de l'Ajuntament de Figueres ha presentat el pressupost del 2020. S'apropa als 60 milions d'euros i representa un creixement del 2,18%. Redueix despeses supèrflues i no s'augmenten els impostos. Un pressupost que contempla les ordenances fiscals en les que no s'apugen impostos. I per què no s'apugen impostos? Perquè som conscients de la situació socioeconòmica dels ciutadans i ciutadanes de Figueres i també som conscients dels serveis que a dia d'avui tenim la ciutat i que cal millorar-los. La seguretat és una de les prioritats del nou pressupost. Permetrà ampliar la plantilla de la Guàrdia Urbana amb 7 nous agents. El pressupost d'aquest Ajuntament contempla un augment d'un 18,5% en l'àrea de seguretat. 808.000 euros més respecte al que hi havia el 2019. I què compleix? Compleix amb els policies, com us deia abans, però compleix també en càmeres de videovigilància, compleix amb els radars, compleix també amb les càmeres personals que portaran els policies en el seu uniforme. Volem posar la ciutat al dia i, evidentment, volem que sigui segura. El nou pressupost contempla també un augment del 114% en foment del comerç i un 100% en turisme cultural. 200.000 euros seran per als pressupostos participatius.